Bona vesprada. Així estiguem un dia més, el Club de Cinema i Lectura de la Biblioteca Pública de Canals. Tenim una pel·lícula molt interessant per a comentar, que vegerem el dijous passat. És Intempèrie, l'adaptació del director Benito Zambrano. Pepe, qui és l'autor del llibre? Tu que tu coneixes bé. Pues és Jesús Carrasco, un llibre crec que seria per el 2013 quan se va publicar, no sé, a mi m'equivoqué, 2013 o 2014, jo no sé si en Babelia va ser el millor llibre de l'any. Jo recorde un professor de literatura que estava llegint-lo, baixava del tren i què tal? Diu, està superbé, meu dia, i finalment el vaig llegir i la veritat és que em va encantar. I per això una vegada vaig proposar al club de lectura que llegirem Intempèrie, no? I bueno, jo pensé que Isabel, què tal? Què te va parèixer Intempèrie de Jesús Carrasco? És una prosa preciosa i la veritat que un llibre que ha sigut moltes adaptacions, ha tingut moltes adaptacions en diferents idiomes. Sí, un llibre molt exitós. Sí, bueno, també hi ha còmic. També hi ha còmic, fija't. I dir que és el seu primer llibre, Sí. El seu primer llibre de Jesús Carrasco. És un llibre que està molt bé. No és molt gros, però... Una prosa preciosa i que explica, poètica. Pareix que estigues sentint... Molt descriptiu. Molt descriptiu. Tot el que el vol transmetre l'escriptor del temps que fa la intempèrie, la calor... i la por que té el xiquet, és que pareix que ho sentes, estàs sentint-ho tu. Recomanar el llibre, qui no l'ha llegit, recomanar també la pel·lícula, la magnífica adaptació de Benito Zambrano, que mira que és difícil adaptar este llibre, i mira que els guionistes, crec que són els germans Duran quan han aconseguit juntar Benito Zambrano. Molt bona adaptació. Per això li van donar el Goya, no?, a la millor adaptació cinematogràfica. Busca unes localitzacions que la veritat és que estan molt aconseguides, i després la fotografia és espectacular també, de la pel·lícula. T'enxissa, Sí. Cara a la pantalla, en pantalla gran, és espectacular. Que en pantalla gran, tot un luxe que per al que hagi volgut aprofitar-ho. Sí, clar. Bé, avui també tinguem una nova secció en el programa, no? En la segona part tinguem dues entrevistes. Un és per a un amic que també ens recolza, sobretot en el cinema, quan pot, encara que està ara algo llum d'ací, de Canals. Ell és Nando, és un xativí que va estar uns anys visquent ací a Canals i, bueno, encara que el tinguem ara un poc llum, que viu a Faura, però sempre que està per ací prop, ve al cinema, es fa una visiteta, i nosaltres, si el tenim proper, com ara a Manuel, que també està molt vinculat al poble de Manuel, per l'assumpte dels escacs, que és un bon jugador d'escacs, també hem anat allà quan t'ha fet alguna presentació d'un llibre, Nando? Bé, i gran escriptor, perquè jo no he llegit tot d'ell, sí que he llegit poemes del seu Facebook, recomanar Nando Pilgrim, el seu Facebook, tota la poesia que escriu. Molt bé. I un llibre que va llegir fa temps, de l'editorial DEC, i este també l'ha llegit, Ferides Eternes, i la veritat és un llibre que m'ha encantat. Jo a voltes llegeixes que tenen premis i no sé quin és millor, el de Nando o altres que tenen premis, però bueno, això dels premis també és molt subjectiu, no? Diria jo. Sí. I també dir que, bueno, així tenim també a Marta Pardo, que junt a Nando, pues, una altra escriptora que també ha publicat 3 llibres i que, bueno, dir que Nando i Marta anem a llegir-los en el club de lectura. Anem a veure si... A poc anem a llegir-los i anem a comentar-los. Tenim així, són canilis de procedència o d'habitatge o d'amistat, de tot. I bé, la segona part l'entrevistarem. I ara, pues, un poc anem a fer un poc de Benito Zambrano, no?, que va néixer en l'any 1965 en una població de Sevilla, que va estudiar teatre, però en seguida va treballar d'operador de càmera i de fotògraf per a la televisió. Ell, no sé, per la seva vinculació de persona, jo diria que d'esquerres, però és prou manifest, se va anar a estudiar cinematografia a Cuba. Allí va estudiar, va acabar estudis de cinematografia i el que va sorprendre, una pel·lícula que jo la vaig veure d'estrena l'any 2009, que va sorprendre a tota la gent, sobretot per el boca a boca, no era conegut, Solas. A mi va aparèixer una pel·lícula, jo la vaig veure d'estrena en pantalla gran i, bueno,
aparèixer una actuació, un guió, ixa gent de classe baixa, ixos problemes de les dones, no? Per exemple, una pel·lícula de dones, a mi em pareix magnífica. Heu vist soles? Sí, sí. Sí. Les dues interpretacions principals són molt bones, molt bones. I mira que me va agradar aquesta pel·lícula. Després, una altra pel·lícula que també em va agradar, crec que era, si estàs del 2005, Havana Blues. A mi Havana Blues també em va agradar moltíssim. Va aparèixer la música de l'Havana, conjunts d'habaners que volien eixir a l'estranger, un poc com Nadie sabe nada de gatos persas, però en Cuba. En Cuba. I el vendre's al capitalisme, traicionar la seva música pura per algo més comercial, que abandones el comunisme i t'entregues al capitalisme, eres pur o te vens al consumisme? Què fas, no? Un poc suposa que és un dilema que molts creadors cubans tindran, no? Bueno, a mi recomanar Havana Blues, i després una que ja veig en La voz dormida, una adaptació de Dulce Chacón, la veig al cinema, sí. Al cinema, em pareix una adaptació fantàstica, molt bona, i esta que veig en Intemperie, l'adaptació de Benito Zambrano, que després la comentarem, i l'última, Isabel, com era, que volies tu... Pan de limón con semillas de amapola. Sí, que és l'adaptació també d'una altra novel·la, per cert. Ara no... Sí que és una adaptació, últimament s'ha fet adaptacions. Sí, una novel·la també, sí. Sí, jo penso perquè ell dia que el guió es fonamenta per al cinema. Sí, i fa molt bones adaptacions, Sí, a mi em pareix... Mira que aquesta pel·lícula Intemperie és difícil, Bueno, al meu entendre, no? Jo no soc entesa, no soc entesa en això, però jo diria, com podrà fer-se una pel·lícula d'este llibre? Sí, perquè no te ho imagines com. I veus, no és una pel·lícula de molt de diàleg, és una pel·lícula que transmet molt les mirades, moltes accions que passen, però que plasmar-ho després en imatges, el llibre no és tan fàcil, bueno, crec que no. I la direcció d'art i tot l'equip d'ell, diu que va fer un treball, bueno, la prova és la pel·lícula. Però jo també veig que ell s'ho prepara molt, perquè entre pel·lícula i pel·lícula passa molt de temps. Sí, passen anys. Encara que esta última, que per cert, esta última he vist que la novel·la és de Cristina Campos, que no sé qui és. Jo tampoc, és que no l'he llegit tampoc. Pues dir que Jesús Carrasco va estar també algunes vegades en el rodatge i després va quedar molt content en la pel·lícula perquè plasmava més o menys el que ella no se n'eixia massa del que ell volia dir en el llibre. I Benito Zambrano també li va dir que pareixia que el guió, la novel·la, haver estat un poc escrita per a ell, perquè ell, com de Sevilla, has dit, no? Sevilla, diu que també s'ha criat de jove, de molt jovenet, treballant, jornals en cortijos, ese ambient de cacique que per aquell temps pareixia que era el que primava. El senyorito en el casino. Sí, i ell diu que això li va fer també comprendre molt aquest guió, perquè ella pareixia que ho havia mamat. No tant exagerat com el que passa en la pel·lícula, però que aquest món de servilisme un poc pareixia que ell l'havia viscut. Perquè antes el senyorito andaluz, bueno, i molts senyoritos de molts llocs d'Espanya. Bueno, també tenim ahí aquesta grandíssima adaptació de Mario Camus, Los Santos Inocentes, de Miguel Delibes. Aquesta pel·lícula em pareix a mi, mira que està d'això, però jo crec que és una de les més dures espanyoles, que jo recorde. Sí, a mi me recorda un poc. A mi me pareix una pel·lícula molt crua, molt tosca, molt dura en el que vol dir i en el que veiem. Però molt ben interpretada i reflexa una època en la història espanyola. Una època, una època molt lletja, però que ahí està, no? Isabel, tu fas una sinopsis d'esta pel·lícula? Sí, bueno, pues dir que per a situar-nos un poc, dir que esta pel·lícula està rodada en una zona desèrtica
en secarrals de la província de Granada, concretament en els termes dels municipis d'Orce, Galera i Puebla de Fabrique. També he llegit que com a fons de teló estan els paisatges del Geoparque de Granada, que són molt bonics. I dir que aquesta història transcorre en els anys 40 en una Espanya en plena postguerra, amb molta misèria, fam i sequera, i sumida en l'alfabetisme i la submissió per part d'esta gent dels treballadors. El primer que veiem és un xiquet que està fugint del poble on viu, o malviu. No sabem la motivació que té, però se'n va a peu, era amb el seu morral, no? Era el morral el que duien penjat en lo precís per a poder aplegar on ell volia, i el veiem per aquests camins àrids on el sol no té clemència. La seva intenció era plegar una espècie de cantina, una espècie de fonda, no sé el que era, on feia parada un autobús per a dur els que volgueren anar a la ciutat. Però abans de plegar a aquest lloc veu que el capatàs, que els té a tots estrangulats en un treball, un tracte i un pagament absolutament inhumà, i els seus sequassos anaven buscant-lo. Des de l'inici el dones compte, no sabem per què, però que hi ha una fijació per trobar aquest xiquet que no és normal per part d'este capatàs. I dir que a raïs d'això el xiquet té que, al no poder agarrar l'autobús, té que fugir a peu per aquests camins inhòspits, amb por i amagant-se per a que no el troben. En aquesta fugida troba un pastor que l'ajuda i ell va recorrent l'aridesa del camí. Dir que es creen uns vínculs molt bonics que comentarem el pastor i ell, i que no diguem més perquè és una pel·lícula molt recent. El pastor Luis Tosar. Luis Tosar, Sí. Que paper fa més bo. Diguem-ne els actors protagonistes, no? Almenys, Sí. Els 3 o 4 principals, Sí, que tinguem a Luis Tosar, Sí. a Luis Callejo, que és El capatàs, que posa el diori capatàs, terrorífic. i Vicente Romero, que és el Triana, no? Que és un servil del capatàs. I Vicente Romero i Cándido Uranga, que són els dos sí. sequassos, no? Es diu així, que anaven acompanyant-lo buscant al crió. I el xiquet... És Jaime López. Jaime López. Impressionant. Impressionant. Dir que este xiquet... dir que la pel·lícula té 2 nominacions, que no ho hem dit, dos premis Goya, va tindre més nominacions, la de millor guió adaptat i la de millor cançó original. I dir que este xiquet no va poder ser nominat per no tindre encara 16 anys, però si no haver estat fixe nominat, perquè fa un paper, el xiquet... Jo he sentit que la gent que rodava amb ell, no, que pareixia un complet professional. I mira que, no sé si era Hitchcock, que deia que no li agradava rodar ni en crios ni en animals, no? I així ni en crios ni animals. Sí, que això també és molt complex, perquè tenen que ensenyar-se a dur per exemple, Luis Tosar, que fa de pastor, a dur un poc el rebany. No sé si serien 10 o 12 cabretes, jo què sé, van el cavall, el burro. El cavall no, era un burro. Estan ordenyant, no? Els cabres també, o sigui que el treball i el xiquet espectacular. La veritat és que estan tots. I n'hi ha un altre també que és Manolo Caro, que és el Tullit este que fa un paper molt curt, però només en la seva cara, l'expressió, ja el transmet el seu personatge. Sí, jo pensava, com han clavat a este home dins d'eixe carro? Ai, escames, era primet, però... Però és que és alt, este actor és molt prim, però és alt. Sí, va en un carret, perquè la gent ho sàpiga, va en un carret, una espècie de... que duia 4 rodetes, i ell en les mans
en les mans ajudava a avançar, no? I les cames, pues, jo no sé, estarien clavades de qualsevol manera al pobre, menys mal que va ser curt el paper que va fer, perquè seria molt incòmode, molt incòmode. Estava paralític i tenia un carrer molt rudimentari. Sí, sí. Quina Espanya més desèrtica, més trista, més cruel. Més cruel. És la crueltat personificada. I a més, és que el xiquet al final tenia que anar a la ciutat, que està a 50 quilòmetres, que és com la civilització, quasi podem dir, el lloc on poden haver alguna oportunitat, no moltes, perquè allí, en aquesta Espanya vaciada que es diu ara, dominat per el caciquisme, per un caciquisme que no sols t'explota econòmicament, t'explota el cos, te pensa que pot fer de tu... Pensen que són els amos, de les terres i de les persones. I de les persones, no? És tremendo. Sí, és un temps que, per desgràcia, molta gent el va patir i que no hi ha dret. Clar, s'aprofitaven de la ignorància de les persones. I de la fam, era un temps que... De necessitats. Que ja havien passat 6 o 7 anys de la Guerra Civil. Era el 1946, marcava allí, per almenys en 7 anys. En la pel·lícula, no? I vivint en coves... No, hi havia una sequera molt gran, de fet el rodatge el van fer entre juliol i agost, segons he llegit. Encara més sequera. Sí, entens de... I la veritat és que si no haguera sigut per l'ajuda del pastor, el xiquet no haguera pogut subsistir allí, perquè era una inclemència, es va cremar el sol, el pastor l'ensenya, l'ajuda a protegir-se, l'ensenya a cuidar els animals, alimentar-se, no? L'ensenya... Una lliçó de vida. Sí. Perquè és un viatge d'iniciació per al xiquet. És fugir de la foscor a la llum. Sí, entra un crió i al final de la pel·lícula pues, el pastor li ho diu, que ha crescut molt, perquè la vida i aquest temps que no seria massa, no? El que passaria pues, el va ajudar a fer-se més major, tal vegada antes d'hora. Sí, bueno, jo penso que el pastor estava desencantat de les persones, que havia viscut 2 guerres, la guerra del Marroc i la guerra civil, i és curiós quan li pregunta, la guerra del Marroc, ¿qué tal los árabes? No, los árabes muy bien, hay de todo. ¿Y qué es la guerra? Diu, la guerra es el sitio donde unos pobres desgraciados se matan entre ellos por cosas de los ricos que no les importan, los ricos, esos pobres desgraciados que van a morir. Sí, que estan... Sí, mentre los ricos estan en su casa. Sí, això passa també avui en dia, no? Totes les guerres, totes les guerres que... malauradament hi ha un fum, i les que sabem i les que no sabem, no? És també molt bonic el que li ensenya també a no odiar, a no tindre rencor, el pastor, que és Luis Tosar, li ensenya, el que li diu, mucho humo en el cerebro, no sé què, no recordo ara la frase, pues nublen el entendiment, una cosa així, vol dir que quan tens odio, eres molt jove, eres molt joven tens tota la vida per davant, per perdre el temps odiant a les persones. Sí, claro, el xiquet el que volia era tornar allí ric, matar-los, comprar les terres, matar-los, i no, escolta, viu la vida, oblida't, que tens una vida per davant, que eres molt jove. El xiquet volia vengar-se, perquè... A veure, què li passava al xiquet? Què li feia el capatàs? Aquesta fijació pel capatàs de buscar-lo tant, en principi diuen que li va robar un rellotge d'or. Sí que és veritat, perquè el xiquet volia, en aquests diners, si el poguera vendre, pues poder anar a on ell volia. Però a part d'això hi va haver uns tractes, molta vejació. I abusos sexuals. Abusos sexuals. Això no es veu, però s'intuïx. S'intuïx perquè... Perquè ell primer desconfiava de tots i del pastor, quan no volia ni que el tocara. Quan en aquesta escena que Luis Tosar es llava, no? Està ahí llevant, se li diu, vamos, lleva la roba. Ell estava, ja estava escarmençat el pobret i diria, a veure per on va. I hi ha un moment que
que Luis Tosar senta així com un llibre i duia com una xilava d'estes i se l'obri i baix no duia res. Mira, tranquil, estem així en la natura, o sigui, que siguem lliures en certa manera per anar, però el xiquet li costa molt perquè no sap. És que, claro, desconfiava dels majors. Els pares l'havien venut als rics. Per a menjar. Per a menjar, no? Que pena. És que ahí també jo penso que està la guerra civil. Sí. Estan els triomfadors, els caciques, els que s'aprofiten de tu i els perdedors. I podríem dir que Luis Tosar, que havia estat... Perquè, clar, quan parla de la guerra del Marroc, parla, però i la guerra civil? Bueno, eso... I se queda callat, no? És a dir, que és com si se donara compte que n'hi havia una sèrie de gent que són els guanyadors que estaven aprofitant-se dels perdedors. I, claro, una lliçó que jo pense que inclús té ressonància avui en dia és que n'hi havia que soterrar a tots. És a dir, que la vida és la vida, però la mort tots són dignes, no? A pesar de que siguin ruïns. Sí. I entonces el xiquet al final s'ensenya que el soterra, bueno, quan acaba la pel·lícula, no? Però, claro, pensem avui en dia que el que està dient el Benito Zambrano, que quanta gent ha mort per la guerra civil que no està soterrada, estan en les cunetes. És a dir, ahí Benito Zambrano està pues, un poc parlant de memòria històrica, està parlant de que totes les persones necessiten soterrar-se i que tenen que ser dignes. Claro, esa dignitat de almenys quan tu ja no està, tindre una sepultura i... Encara que siguen enemics. Encara que siguen enemics. Sí, perquè ahir el paper de Luis Tosar, jo per mi també, no sé, és com si fora també un ensenyament de pacifisme per part d'ell, però en moments de molt d'estrès i en situacions que t'ofeguen, tu també traus la part violenta i al final també mates. Ell no volia matar, però al final va tindre que matar. Per sobreviure. Exacte. Sí, sí. Ella volia perdonar, volia oblidar, però front a defensar al xiquet, ella, pues, en tot el que sabia, perquè havia participat en guerres i tenia molt bona punteria, pues va matar, és que va matar, i el xiquet també. Ella era una persona que estava molt desenganyada del món que estava en aquest moment. I entonces ell va fer aquesta vida de pastor nòmada perquè estava un poc fora, per llevar-se un poc fora d'aquest món, per quedar-se fora un poc d'aquest món i dur una vida tranquil·la i sense fer mal a ningú. I quan es topa en el crió i veu la situació i el que li havien fet, pues pren partit. I... És que a vegades no pots girar l'esquena a afrontar certes coses. És una persona per a mi molt noble i amb molta solidaritat en aquest crió. Per això s'implica i ve un moment que ahir té que ser o ells o els mals, com diguérem, o ells. I és el que passa al final, no? Que pareix... Benito Zambrano la definís com un western rural hispànic i pareix que molt de... Era com un poble d'estos de pel·lícules de l'oest, un poblat abandonat. I les polsegueres que hi ha... Sí, pareixia el Monument Valley de John Ford, no? I aquests paisatges fordianos tan inhòspits, però hi veus el Monument Valley, pues ahí era... I ells en el rifle, amagats en la caseta, i els altres per el carrer. A mi me recorda un poc una mescla de John Ford, Sergio Leone i Sam Peckinpah, ¿no? Sergio Leone. Y también, pues, sí, el western, bueno, el spaghetti western así rodado en España. Sí, en Almería. En Almería y... Estás de Granada, ¿no? Y el gran Sam Peckinpah. Jo recordo molt sempre Grupo Salvaje, no? De Peckinpah. No sé, una pel·lícula que sempre me va marcar. Hi ha altres, però bueno, un western, sí. L'han qualificat també així, no? Com un western espanyol, però no en la línia de l'espagueti western. No, però que té molts elements que te recorden a les pel·lícules estes de l'oest.
I de fet, suposo que també li agradaran estos directors que he nombrat. Sí, hombre. Sergio Leone i John Ford. Hombre, que Qualsevol, són grans. aquí no li agrada. Aquí no li agrada. Peckinpah, Sergio Leone, John Ford, pues bueno, són grans. Jo pensé que ell també per rodar esta pel·lícula revisaria totes jo revisaria crec que sí. totes per a veure com posar la càmera, què fer. Ahí hi ha un treball. En fi, Un treball molt bo. un treball que d'anys Sí. i una grandíssima adaptació. Bueno, pues... i la pel·lícula dir això, al final s'acaba en... dir que al final s'acaba en una frase, no?, que està dedicada a les persones que ensenyen a olvidar el rencor o una cosa així. Sí, que està bé, no? Pues I amb la cançó de guanyadora de... Sí, que ara l'escoltarem, Goya, no? que és una cançó preciosa, Ara, sí. si Edu ens la posa... La cançó, a veure, Edu... Vienen por los cerros ladrando mi nombre, me llaman los perros de la madrugada. De un golpe certero me hicieron un hombre con temple de acero y lengua de espada. La luna estaba en la mancharon mi almohada, mancharon mi almohada, tumbaron mi nido, mi alma rezada, mi rumbo perdido, que el cielo se asombre, nadie lo esperaba, la mano del hombre con el hombre acá. La mano del hombre con el hombre acá. Bé, ja donem pas a la segona part, com havíem dit, que tinguem una entrevista amb Marta Pardo i amb... A veure, te diguem el cognom o te diguem el teu pseudònim? Nando. El pseudònim millor. Pues Nando Pilgrim. Ara ens explicarà això, de què ve este Pilgrim, Ja mos ho diràs. O Pilgrim, com ho pronunciem millor? Pilgrim, en anglès. Pilgrim, molt bé. Bé, primer, així està Marta Pardo, que segurament molts i moltes la coneixereu ja, perquè és canalina, la tenim així treballant a ca Don José, en l'arxiu, en la biblioteca, i col·labora també amb el Club de Lectura i en la ràdio quan la requerim. Marta, així està, també. Molt bé, molt bé. Bé, ens contes un poc la teua trajectòria i els teus estudis i les teues ambicions, si es pot dir. Les ambicions, Vinga. Bueno, pues jo soc arqueòloga, vaig estudiar arqueologia a la Universitat de Barcelona i a part he fet 2 màsters així a la Universitat de València, més tirats per patrimoni i història medieval. I res, bueno, de trajectòria pues, tinc 3 llibres publicats que així a canals ja es coneixen. L'últim és El rei metge de Jerusalem, que és del que anem a parlar ara. I bueno, ara de moment pues, estic així treballant a ca Don José per una beca que han oferit a l'Ajuntament i ambicions. Jo, pues, no sé, tinc moltes coses a les que ambiciono, però poquet a poquet. I els altres llibres que has publicat? El primer, La dama de la catòlica, que crec que és el que més se coneix, així. El segon, Con una mano en el pecho, i bueno, este tercer.
I algun altre que tens també entre Tinc mans? més escrits, però no estan publicats encara, estan guardats fins que arribi el moment. Sí, perquè no pares, eh? No. No pares. Quan a uno li agrada escriure... I per què t'has centrat més en la novel·la, podríem dir, històrica? Perquè és la que més m'agrada i és la que més llisc. Quan... O sigui, per escriure jo crec que s'ha de llegir molt. I si llegis molt d'una cosa, òbviament, acabes escrivint d'aquesta cosa. Jo el que més llisc és la novel·la històrica de totes les èpoques i, bueno, literatura fantàstica també sol llegir, però ahir no m'he llançat encara. I claro, pues al final deriva en això. Està bé, està bé. Clar, perquè eres jove, eh? Tu eres prou jove encara. Sí, bueno, tinc 26 anys. Fija't. Bueno, jo volia fer-te una pregunta, ja que has dit novel·la històrica, sempre m'agrada que me recomanen. Tu, quin llibre, quins 2 o 3 llibres de novel·la històrica me recomanaries? Que igual, potser no s'he llegit i són tot un descobriment i m'agrada que me diguen coses per descobrir llibres nous. Quins que t'han sorprès, t'han marcat, no sé, que penses que és bona literatura, novel·la històrica? A mi, per exemple, un autor que m'agrada molt, Santiago Posteguillo. És la trilogia de Trajano, són una passa de llibres. Mira, he dit de totes les èpoques, però de Roma no sol llegir. No sé per què, li tinc tir als romans. I no sé, és una trilogia que vaig començar a llegir i mira que són grossos i sus llibres, que són de 1000 i pico pàgines, i en la pandèmia, com tenia molt de temps, pues a llegir. Jo he llegit el primer, però claro, per estar en el segon i el tercer, pues tinc que pensar-me, ho dic, ara, no? Perquè, clar, són 1000 i pico pàgines cada s'eixe uno. molt fàcil, no? Sí, s'eixe molt fàcil. O sea, és una lectura molt lleugera, en realitat, no es fa pesat. No. Menys en les batalletes, que ahir sí que s'enrotlla un poquet, però bueno. Bueno, també t'il·lustres, no? Perquè Sí, a lo clar, millor però... jo suposo que este senyor tindrà una tasca de documentació molt efectivament. gran i tu dius, bueno, a veure la batalleta com la conta. Sí, perquè al final la novel·la històrica té que servir per a il·lustrar a l'altra persona per no avorrir. Si el que t'interessa és llegir història i que, bueno, que siga tot detallat, data per data, i tots els fets, doncs t'agafes un llibre d'història i tot llegeixes. Però si el que vols és entretindre't a aprendre d'una manera més lleugera, més divertida, doncs t'agafes una novel·la històrica. Ja, però a voltes també una novel·la històrica te pot dur a un llibre d'història. És a dir, bueno, vaig a saber més d'això. Sí, òbviament. O sea, el llibre d'història és la teua ferramenta. Sense aquest llibre d'història, per mi no pots treballar. A mi un llibre, o sea, jo per exemple del rei Metzel, jo tinc el meu manual de les croades, perquè el llibre va de les croades, jo tinc el meu manual on explica tot detalladament, les batalles, les dates, esto, l'altre, però és la meva ferramenta i jo tinc que fer literatura d'això, traslladar-ho. Afegir els personatges, els seus diàlegs i donar-li sa vida. A part del teu, algun llibre sobre croades, alguna novel·la o algun llibre d'història? Mira, de croades està el meu llibre preferit per a mi, encara que és difícil d'aconseguir, això sí que es diu Les lanzas de Jerusalén, que és de George Bordonov. Ni idea. Ni idea. És un llibre molt desconegut, però és de les croades, justament, i té de protagonista el meu protagonista també. I és una meravella de llibre. Me l'he llegit 7 voltes, perquè és el meu llibre, o sigui, és el meu llibre preferit. I cada volta que llisc encara m'emociona i encara plore de lo ben escrit que està i de lo bonic que és. És un altre llibre que recomane, però com és difícil d'aconseguir, no el sol recomanar tant. I un altre que siga fàcil d'aconseguir? Una que siga fàcil de... És que no... No sé, a veure, és que tinc molts autors... No sabria dir-te, perquè... Pues jo no he llegit este llibre que vaig a dir-te, però tinc curiositat i el coneixeràs, i segur que l'has llegit. És Amin Malouf, La cruzada vistas por los árabes. També m'agrada, bueno, des d'un punt de vista, però des de l'altre, no? Confrontar els dos punts de vista. Me pareix que d'això deu ser interessant, no? Sí, igual que està el llibre de Saladino, també, que és l'antagonista del meu llibre, i, clar, també t'interessa saber el seu punt de vista. Perquè l'altra volta estem en bons i roïns, i no... Sí, claro, és que a lo millor ni tots són tan bons ni tots tan roïns, no? Exacte. I ara ens diràs el teu protagonista, qui és este rei Metzel, qui és, Marta? El rei Metzel, bueno, per aclarir un poquet, Metzel vol dir en àrab, vol dir leproso. Ja vos he fet spoiler, no. No. Al final ja sabem, o sea, ja sabem el personatge,
qui és, que és Balduino IV de Jerusalén, i bueno, per a mi és un personatge històric que més m'ha captat. No sé, és el meu amor platònic, un poquet. És de veres, un no sé. Un poquet lluny té la distància, sí. per el temps sí, està, I bueno, és un personatge que està molt... Ara ja comença a conèixer un poc més per la pel·lícula de Ridley Scott, del Reino de los Cielos, però així i tot no s'acaba de conèixer del tot. No és un personatge que s'estudia com pot ser Ricardo Corazón de León, que tots coneguem per les croades i tal. Però Balduino per a mi és molt més important, va ser un rei molt important, encara que va durar molt poc de temps en el trono, perquè va arribar en 13 anys i va morir en 24, degut a aquesta malaltia que patia, però és que en aquests anys va fer una barbaritat de les coses, i el que més admire d'ell és la força de voluntat que tenia d'alçar-se del llit en aquesta malaltia i enfrontar-se als àrabs, que era una amenaça constant, i de ficar-se l'armadura i la cota de malla en Terra Santa, que és quasi un desert, i anar a per totes i dir jo estic així i ningú me va llevar del meu trono, que a mi me perteneix. I bueno, per això que em va llamar tant l'atenció que vaig decidir escriure un llibre d'ell. Sí, sí. I també has fet alguns estudis al voltant dels camps de concentració nazis, no? Sí, clar. Has fet coses també ahir, també. L'últim llibre que he acabat d'escriure, que bueno, no està publicat, però ahí està esperant-se, sí, és dels camps de concentració. I, claro, pues, por lo que diuen que al final per escriure tens que dedicar-te completament a estudiar i m'he llegit molt de llibres, estudiar molt i a això m'he dedicat, bàsicament. Molt bona dedicació. Doncs sí, aprèn sempre. I tu ensenyes a altres també, perquè la gent que llegim el que tu publiques... Claro, és que la novel·la històrica per mi té que ser això. Està molt bé, està molt bé. Moltes gràcies, Marta. Vinga. Moltes gràcies. I ara, Pepe... Bueno, el teu amic. Sí, tenim a Nando, que ha vingut de lluny, no? De Llíria. De Llíria, avui. Estava per Llíria i li han dit que, bueno, que comentant, me va passar el llibre de Ferides Eternes, que és l'últim teu llibre, i, bueno, jo l'he llegit, és un llibre curtet, molt ben escrit, molt ameno, que enganxa, que me resulta molt atractiu i molt curiós, no? Però, bueno, també anem a parlar no sols d'este llibre, sinó de la teua trajectòria. A veure, jo te diria, per què escrius? A veure... Escric per necessitat, escric perquè necessito escriure des de que era ben menut. Jo quan era xicotet ja llegia moltíssim. En ma casa mon pare tenia un fum de llibres que jo vaig llegir i que t'he de dir que molts d'aquests llibres els he tornat a llegir de major, d'adult, i aleshores els he comprès. Perquè com mon pare no me dia estos no es pot llegir i aquell sí, jo m'ho llegia tot. I n'hi havia llibres que no eren per a la meva edat. I no sé per què després, ja quan vaig arribar a l'adolescència, vaig sentir la necessitat d'expressar el que sentia, que moltes vegades en el meu entorn no era capaç de fer-me entendre. Aleshores l'escriptura va ser una via d'escape per a poder expressar el que volia dir. I a veure, la teva trajectòria com a escriptor, crec que publicaves en l'editorial DEC, me sona a mi? Sí, l'editorial DEC era una editorial madrilenya que em va trobar gràcies a que jo vaig crear un blog en internet i en WordPress i escrivia sobretot relats curts i de vegades articles d'opinió. I aquesta editorial, imagina que buscant entre milers de blogs i pàgines i tal, em va trobar a mi i tenia una col·lecció aleshores de relats breus que coincidia molt en el que jo escrivia i em van proposar fer un llibre i a partir d'ahir vaig començar una col·laboració en ells que va durar 4 anys, que va donar fruit de 4 llibres, tots en castellà, i que, bueno, malauradament es va trencar quan l'editorial va tindre que tancar les seues portes. Pots dir-nos els títols d'aquests 4 llibres? Suposo que te'n recordaràs, clar. Clar, el primer, el de relats breus, era Històries d'amor, de guerra i altres barbaridades, perquè ahí n'hi havia una amalgama de moltíssimes coses en aquest llibre. Després vaig fer un poemari, que es deia Retales d'alma incompleta, una novel·la que es deia
¿Quién cuidará del grano de café? Ixe l'he llegit jo. Ixe l'hem llegit, Ixe te'l comprar i me l'hem Molt llegit, bo. i la veritat són llibres que s'eixen molt bé, són molt agradossets i molt ben escrits i em va agradar moltíssim. Lectura senzilla, facileta de llegir i que no és massa espessa ni massa extensa. I l'últim llibre que vaig publicar en ells era un altre poemari, molt més personal que l'anterior, que es deia Poesia de combate. I bueno, també publiques en Facebook, no? A veure el teu Facebook, o no sé si en Twitter, no ho sé, o Instagram, o és Facebook sols? No, ara només tinc Facebook. Abans tenia més xarxes socials, però em llevaven massa temps i vaig decidir apartar-me un poc i realment només tinc el Facebook. Ahí publiqué molts poemes, vaig publicant poemes, ara quasi tot ho escric ja en valencià, i a banda de publicar un poemari en valencià últimament, autopublicat, són quasi tots els poemes que venien en el Facebook. Després vaig fer un compendi, el vaig publicar en un llibre, Retalls d'imperfecció es diu, i res, i aquesta pues, és la meva primera novel·la en valencià, que també és autopublicada. I bueno, pues parla de persones de Beneixida. Aquesta història de les persones de Beneixida te la contaren, te l'has inventat, coneixies algú que te va contar una història que era curiosa, unes ferides eternes que són, bueno, parlant de la Guerra Civil, que estàvem parlant fa poc d'Intempèrie de Benito Zambrano, que quant de mal va fer la Guerra Civil, no? Sí, la guerra va fer molt de mal, va trencar moltes famílies i va espatllar a molta gent. Ferides eternes és una història que naix gràcies a que una companya de feina, quan jo em decidisc a publicar el que escric en el blog i després venen els llibres, aquesta companya em crida un dia i em diu: Nando, vull contar-te la història de mon pare. Perquè mon pare, quan tenia 18 anys, se'n va anar a la guerra i allí va patir una sèrie de coses, ell i dos amics més, i la veritat és que és una història que donava per a molt. I res, jo vaig anar un dia allí a Beneixida a fer un cafè amb Sandra, vaig agarrar una llibreta, m'ho va explicar tot, m'ho vaig apuntar tot, després vaig anar contrastant les dates, els fets, i recopilant més informació, i a poc, entre la història d'Adelardo Panera, que és el pare de Sandra, i altres històries que m'han arribat a mi per altres llocs, inclús de la meva pròpia família i de gent que conec, ha anat contant-me cosetes i vas descobrint per ahí, al final ha aconseguit filar-ho tot en una novel·la de la qual una part és totalment real, que és la part d'Adelardo Panera, l'home de Beneixida, i l'altra part és personatges ficticis, que són Cento, Emili Esteve i Boro, però que són els que passen per molts escenaris de la Guerra Civil que jo volia que foren contats i que no s'oblidaren. Sí, bueno, apareix la batalla de l'Ebre, apareix, crec que era Bilbao? Sí, el cinturó de ferro. El cinturó de ferro de Bilbao, no sé si Terol apareix per ahí, bueno, me l'ho invento. Sí, també apareix, sí. Apareix el bombardeig de Xàtiva. Sí, el bombardeig de Xàtiva també és una història real. Bueno, a banda de que el bombardeig, evidentment, està ahí, no? Com la manera que jo tinc de contar en el llibre és a través de tres germanes que feien estraperlo, i eren de Sucuéllamos, i anaven a València a fer estraperlo, i passaven en un tren per Xàtiva el dia del bombardeig. I això també m'ho va contar la neta d'una de les tres. Quan ella me conta aquesta història, jo també intento recopilar tota la informació que puc i aleshores ho introduïsc en la novel·la, que és una, pues, com t'he dit abans, una de les historietes que no es poden deixar oblidar. Sí. Bueno, jo recorde el final me pareix preciós, emotivíssim, quasi en ganes de plorar, i que dic, olé, Nando, quina novel·la t'has marcat, quin final més bonic, i jo penso que era una lectura en valencià fàcil, al mateix temps didàctica, que t'aplega el cor, perquè són històries reals, si es nota que són històries reals, que també diria jo que
te pica la curiositat per llegir la batalla de l'Ebre, el front del cinturó de ferro de Bilbao, què va passar realment ahí? Vaig a il·lustrar-me, però almenys el meu cas, perquè això que dia Sócrates, solo sé que no sé nada, jo me sé que no sé nada, no? I al no saber nada me considere, pues, tampoc tinc que saber algo més, no? Però no és per competir, per res, sinó per saber, no? I no sé, en això, les novel·les històriques m'agrada per això, perquè fa que a lo millor t'estimula a llegir altres coses. Tu què penses? Sí, pense que realment el llibre, en certa manera, no és un llibre d'història. És un llibre que està basat en fets històrics, però no és un llibre d'història pur i dur. Evidentment passa per molts escenaris i hi ha molts fets que van ocórrer, com tu dius, la batalla de Terol, el cinturó de Bilbao, la batalla de Gandesa, la batalla de l'Ebre, quan van obrir les comportes. Això no ho sabia jo, lo de les comportes que va arrastrar i que algú va salvar ahí, que va aparèixer, que diu, ui, això va passar en la batalla de l'Ebre. Vaig a il·lustrar-me, no? Perquè no ho sabia. Jo no sé si era un tal Reverte que té un llibre, La batalla de l'Ebro, no? Me pareix que és un llibre famós. Sí, no l'he llegit. Sí, Línea de Fuego. Línea de Fuego. Línea de Fuego, sí, me sona la batalla. Sí. Sí que va ser quasi una batalla decisiva, no?, de la Guerra Civil. La última. Sí, va ser la batalla en la que marca el destí de la Guerra Civil és ixa. Perquè, clar, allí es deixen els dos bàndols, es deixen molt de material, tant de maquinària com humans. I el que passa és que el bàndol nacional el podia reposar, podia repondre gràcies a l'ajuda italiana i alemanya, però el bàndol republicà no tenia forma d'aconseguir més tropes ni més avions, i al final això és el que marca la guerra, ixa batalla. Bueno, dir que el llibre de Marta Pardo el llegirem en el Club de Lectura. Tenim per al dia 19, en la Primavera Cultural, 19 d'abril, Lluvia Fina, i després d'ahir, el mes de maig, a veure si llegim l'últim de Marta Pardo, el del Rei Metzel, els tenen que comprar, i ara pues, també després, a veure si pot ser, no sé si per al mes de juny, el de Figures Eternes o quan li vinga Beanando. Quan se puga, jo encara això està pendent de concretar alguns detalls, però bueno, jo per mi seria un plaer que per a mi tinguéreu en el Club de Lectura de Canals el meu llibre. Això seria, una experiència meravellosa per a mi. Pues bueno, seria els clubs de lectura, tu saps que funcionen, si no t'ho dic, per lots de llibres, que són 15-20, després la gent els veu i resulta que te quidren a lo millor d'un altre club de lectura. A millor no s'es compren, sinó que simplement per missatgeria van a un altre club de lectura i bueno, que a lo millor pues, no sé si Beneixida té club de lectura, no ho sé, Beneixida no ho sé, però a lo millor sé que n'hi ha en Càrcer, que tinc amics que estan en Alcántera, en Castelló de la Ribera, en Manuel, n'hi ha un bon club de lectura, per cert. Xati va, pues bueno, Carcaixent, que jo he estat molts anys allà en el Club de Lectura Carcaixent, i bueno, pues no sé, a veurem si n'hi ha sort, no? I per a Marta igual, a veure si fem promoció i bueno, i també tenim la presentació del llibre de Nando, Figures Eternes, per al dia 21 a les 7 de la vesprada, junt a Marta, que bueno, anem a fer... Pues ja que heu escrit novel·les històriques, podríem dir, a veure si feu entre els dos una conversa al voltant de la creació de novel·la històrica. A veure si entre els dos fem, perquè a lo millor tu has viscut així, però no és tan conegut com Marta, i bueno, també així pues, anem a fer una tertúlia que a veure si atrau a la gent i per lo menos que no siguin 4 gats, que siguem un poquit més. Sí, una tertúlia i la gent que vinga també participa preguntant perquè tinguin curiositat, per supost. Sí, avorrits, que participen també. Sí, clar. Sí, estaria bé, així és més amén i atrau a la gent. Ja farem publicitat. Farem publicitat, sí, ahir grans escriptors, Marta Pardo, Nando Pilgrim. Quan es faig el tríptic... Tertúlia, conversa al voltant, tinc que posar el títol, conversa al voltant de la novel·la històrica, de la creació de novel·la històrica, i res. I bueno, i algun altre llibre tens algú entre mans ara, Nando?
Ara tinc alguna coseta escrita a banda de molts relats i poemes, però aixina com aquest projecte de novel·la, no. Podria treure un compendi de relats en valencià, però de moment això ho tinc tot parat. Ara no tinc cap projecte a la vista. Bueno, pues poc a poc. A veure, Isabel, vol dir alguna cosa? Jo que abans ha dit lo del pseudònim de Pilgrim. Sí. A veure si ens diu alguna Pilgrim. cosa. Sí, per a És que jo vaig despejar la preguntar també, recorde que el poc de conèixer i jo dia, este cognom és italià. Sí, em va ser va. molt graciós. El Pilgrim és el pseudònim que jo utilitzo quan em puja al carro de les xarxes socials i després com a escriptor, i ve per la meva estima del Camí de Sant Jaume, del Camí de Santiago, perquè jo l'he fet diverses vegades i la primera vegada que el vaig fer moltes amistats allí, i aleshores jo, fa molts anys, jo no tenia ni correu electrònic ni res, i n'hi havia gent que em dia, envia'm un correu i dime per on vas i com te va i com les coses i tal, i jo dic, jo no tinc ni correu, jo no sé això com funciona i tal, és que això ja fa molt de temps, que jo no sóc tan jove com Marta. I aleshores una amiga, des que vaig fer en el Camí de Sant Jaume, un dia em va enviar un SMS i em va dir, així tens el teu correu i la teua contrasenya. I com ella m'havia conegut de peregrí, em va ficar en el correu Fernando Pilgrim, perquè no sabia el meu cognom. I em va fer gràcia. Que curiós. I vaig dir, mira, dic Pilgrim, dic que al final la vida també és un peregrinatge continu. I em va agradar molt i ja l'ha adoptat per al meu pseudònim ja per a tota la vida. Va ser molt curiós. Sí, perquè jo recordo que estàvem amb Manuel el dia que tu vas presentar el llibre en la biblioteca de Manuel. De cafè, no? Sí, i després es van quedar a sopar allí sí, correcte. Amics teus i ta mare, sí, la teva parella, i m'ho va dir ella, m'ho va dir Consol, perquè jo deia, este cognom de Nando me sona molt raro que siga de Xàtiva, que descendís d'italians. Ella es va riure i em va contar això que has dit tu ara, tan curiós. I, bueno, una última coseta que volia dir, del que ha comentat Pepe abans, ara que has nomenat a Mare, que és una novel·la en valencià molt senzilleta de llegir. Jo, quan escric en valencià, si et soc del tot sincer, no busque mai un llenguatge rebuscat, ni massa culte, ni hi ha molta gent que li costa llegir en valencià, encara que siga valenciano parlant. Sí, ho sabem. I se trava i té que buscar un diccionari i al final es cansa, s'agota i s'ho deixa. I jo, cada vegada que escric alguna cosa en valencià, siga el que siga, penso en ma mare. Pense, això ho ha de llegir ma mare, ho ha de llegir ella i ho ha d'entendre. I aleshores, si puc ficar un llenguatge que, sense deixar de ser llengua valenciana, és igual de senzill per a ella que una altra paraula que potser la tinc que buscar en un diccionari, doncs mira, ho faig així. Bé, més accessible. Molt considerat i gràcies per la part que em toca, perquè a mi també em costa algunes paraules. I preguntar-li a Marta, tu has escrit alguna cosa en valencià o...? En València, pues bé. Pues bé un poquetament per lo que diu Nando, com és un llenguatge, bueno, que sí que és el nostre llenguatge, però que li costa molt a l'hora de que algú se fique a llegir un llibre en valencià, perquè és un llenguatge molt més culte, per exemple, a ma mare li costa moltíssim. I jo vull que ella també s'ho llisca i que la gent també pugui accedir. I l'altre problema és que jo m'expresse millor en castellà, perquè com consumís molta més literatura en castellà, pues al final és el problema que té. Clar. Que ho intente, sí, però costa. Se comprèn. Bé, ui, que pues, interessant programa, eh? Sí, bueno, pues ya quedaran 2 minuts de... Sí. Dir la pel·lícula que tinguem demà. La pel·lícula de demà, El buen patrón, el Goya, la pel·lícula de Fernando León, el Goya de l'any passat, El buen patrón... Jo ja m'ha dit molta gent que vindrà. Ja veurem, últimament. Ui, ja no els fa tant de fred. Què tindrem que demanar? Que mos posen més cadires o què? Crec que sí. No crec. A veurem. Bé, pues, una pel·lícula pues, molt bona, i Javier Bardem, que sempre està espectacular. Sí, i després de Buen Patrón, una altra espanyola, ja la tercera espanyola sí, Ama Isabel. Vaya. Sí, per al mes d'abril. Per al mes d'abril, no? Sí, hi ha que promoure el cinema espanyol, que hi ha molt bon cine. 3 pel·lícules...
sí, Eh? Una també. pel·lícula necessària. Una pel·lícula, sí, necessària, efectivament. Sí, també, També, sobre el perdó. molt emotiva. Ja Sí. deixes que... També s'ha escrit que Urbà t'entreguen Lozano, de tot. el escriptor del Xinet, que presenta novel·la, un premi a la ciutat d'Alacant, va presentar. I bueno, pues ja res, demà al cinema. Va. Sí, Eh? i gràcies per Gràcies escoltar-nos per i escoltar-nos. gràcies... A Marta i a Nando. I gràcies Sí, per vindre. fins la propera. Adeu.